Hola a tots, què tal, com esteu? Bueno, fa una setmaneta vaig disputar el Campionat d'Espanya de 10 mil·límetres a València, a la comunitat de Burjassot, on vaig fer 28,30, la meva millor marca de 10.000. I bueno, estic molt content i la veritat que la marca que vaig fer estàvem pensant jo i la meva entrenadora de fer 28,50 així més o menys, i bueno, 28,30 amb la preparació i després de la lesió que vam tenir, estic molt contents i bueno, pues, en primer lloc explicar una mica com ha anat la cursa. Vam plantejar una cursa de sortir amb la segona llebre i bueno, pues, al començar la cursa vaig sortir amb el grup primer i amb la primera llebre. I això, al pas del primer mil, que va passar a 2,48, l'entrenador em va comentar, jo estava corrent i em diu que estava amb la primera llebre. Clar, jo em vaig girar com dir, hostis, no sé, saps? I bueno, però anava molt bé, el ritme molt còmode, era el primer quilòmetre també, però bueno, vaig aguantar molt bé amb el grup i bueno, pues, estava al darrere de Fernando Carro i bueno, dic, anirà amb ell i bueno, si vaig bé, pues, aniré cap endavant. Igual les sensacions han sigut molt bones i bueno, estic molt content. Encara que a l'últim mil va anar bastant ràpid, al final em vaig quedar una mica sense la xispa per als primers quilòmetres, crec jo. Però encara i així el resultat ha sigut molt bo i bueno, espero continuar així. I també després d'acabar la cursa em van dir que era rècord de Catalunya sub-23 i la tercera millor marca de la història d'Espanya. Jo, pues, amb els mesos que porto com a espanyol, pues, estic molt content i bueno, espero seguir així i bueno. I també agrair a la meva entrenadora, a totes les persones que m'han ajudat i en especial al meu mànager Juan Pineda i a la meva entrenadora i als meus amics de FC Màlaga. Que vagi molt bé. Adéu.